L'Ajuntament de Porqueres ha de preparar un pla econòmic i financer que executarà al llarg dels propers dos exercicis del 2018 i 2019. La proposta aprovada a l'últim ple del consistori amb els vots en contra del PDeCAT s'ha hagut de fer degut a l'incompliment de la regla de la despesa que estableix la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera que l'Estat obliga a portar a terme. Malgrat que l'Ajuntament de Porqueres ha tancat l'exercici 2017 amb un superàvit d'1.100.000 €, el consistori ha trencat la regla de la despesa. Una regla que obliga els ajuntaments a complir tres objectius de control i executar un pla econòmic i financer en un termini d'un mes per demostrar que es retorna a la normalitat si s'ha comès una infracció, que en aquest cas ha suposat superar la xifra de despesa establerta que es regeix per l'augment del PIB respecte a la despesa de l'any anterior per un valor de 132.000 €. En comparació a l'any anterior, hem gastat més del que l'Estat ens permetia, perquè, per dir-ho d'una manera, hem estirat una mica més de la guardiola del que l'Estat voldria. D'aquests 132.000 € els partim en dos anys i anem a dir que gastarem menys aquests dos anys, però, per altra banda, també tenim la liquidació, que ens ha sortit positiva amb 1.100.000 €, i ara estem estudiant la possibilitat de, com que hi ha una línia que ens permet, doncs, que amb el superàvit que tenim, fer inversions econòmicament sostenibles, i aquestes despeses no et compten en la regla de la despesa, doncs el que estem mirant és d'aquestes despeses fer-les amb el superàvit. Segons l'alcalde Francesc Castanyer, la intenció de l'Ajuntament segueix sent continuar tirant endavant els pressupostos aprovats al desembre amb totes les inversions i aprofitant la nova llei d'inversions econòmicament sostenibles de l'Estat, incorporar-ne algunes que anteriorment no s'haurien pogut desenvolupar amb l'ús de superàvit o guardiola.